I avui volem saber com està passant aquest confinament el guanyador de Masterchef 7, el vegenc Aleix Puig. Aleix, què tal? Com estàs? Bones, què tal? Bueno, cuinant doncs, molt aquests dies? Estem que no parem. Estem menjant més que mai, cuinant més que mai. Ja ho fem d'habitualment, doncs imagina't si no ens deixen sortir de casa. És ben bé que ara estem cuinant per tota la família. Tinc el part de la família treballant, perquè amb el tema del peix doncs, estem encara més a fondo que abans. Però estem menjant molt, tio. Estem menjant moltíssim. Normalment està passant aquests dies que la gent diu jo estic aprofitant per cuinar, per aprendre a cuinar. Clar, tu ho estàs fent a la inversa? Has deixat de cuinar aquests dies per dir desconnecto de la feina? Mira, realment el que estic fent és intentar canalitzar tot el que és una miqueta de cuina cap al públic que està a casa. Amb ingredients que la gent pugui anar trobant, menys alguna cosa, doncs que em dono un capritxo. Però hi ha tanta gent que està cuinant a casa seva, que ho han de fer, que llavors el que és, crec que és un bon moment doncs, perquè tota aquesta gent s'aventuri a dins de la cuina, per començar doncs, amb coses bàsiques que estem fent, pasta fresca, estem fent croquetes, que li dono un punt meu, però estem anant a buscar coses bastant normals. Llavors sí que és veritat que està funcionant a través d'Instagram, que és la plataforma que més fem servir, molt bé tot això. I bueno, doncs, entre fer una mica d'esport al jardí i anar cuinant, doncs, passem el dia, quasi, quasi. I fent el que deies, eh? Molts Instagrams, molts Instastories, moltes publicacions a les xarxes per fer més amè el confinament a la gent, eh? Sí, realment. Solen tenir ara de les plataformes digitals, tant doncs, pot ser més per la nit on aprofitem més qualsevol plataforma de streaming de vídeo, però durant el dia sí que és veritat doncs, que a mig matí, mitja tarda, està funcionant molt bé tot el que són receptes, perquè són hores on la gent comença a tenir una mica de gana. I clar, el típic perfil que no està tan acostumat a cuinar a casa cada dia tenir-se que trencar el cap en fer alguna cosa, doncs li donem una miqueta un cop de mà i traiem doncs, receptes cap a aquelles hores perquè ells doncs, bueno, s'aventurin a cuinar, provin que no és tan complicat i que realment disfrutin fent-ho, que és el més important. A banda de cuinar, com estàs passant el confinament, Aleix? Bueno, jo sóc una persona molt moguda, on sempre estic, i més aquest últim any, he estat poc a casa, sempre he estat doncs, viatjant o amb esdeveniments d'un lloc, cuinant a un altre, i ara, doncs, de cop, tenir que estar doncs, aquest mes que portem a casa, doncs, es fa una mica més dur. Al final, tinc com una mica més d'avantatge amb això, perquè venim d'estar dins un programa de Masterchef, on estàvem tancats dins una casa durant 3 mesos i mig, llavors sé una miqueta com funcionen aquests experiments. La primera setmana és molt divertida per tothom, perquè tothom té temps per fer de tot. La segona és, per mi, la més complicada, ja que et ve el baixón. I la tercera i la quarta crec que són una mica més fàcils perquè ja comencem a tenir l'hàbit d'això que estem fent, que és estar a casa. I més si arribes al final, no? Estar tancats tots els dies a la casa, com va passar amb Masterchef, que tu vas arribar Vaya. Fins l'última setmana i vas acabar guanyant Vaya. El concurs, no? Clar, vas viure de ple el confinament de Masterchef, també. Tot de dalt a baix i més complicat que aquí. Sí que és veritat que poder allà doncs, podíem, o sigui, sortíem a gravar i fèiem coses i viatjàvem, però també és veritat que no teníem res digital. Llavors, tots aquests moments que ara anem matant entre tots, a nivell de tele, a nivell de mòbil, a nivell d'Instagram, allà no els teníem. Llavors, bueno, doncs, sí que és veritat que desenvolupes molt més doncs, les relacions personals amb la gent que tens a la casa i això és el que estem fent ara. Crec que la gent que està a casa tancada amb la persona que sigui doncs, tenen molta més xerrera que abans i ens donarem compte de que les relacions personals és el que més trobem a faltar tots. Jo crec que amb això estem d'acord amb molta gent. Hem de buscar el punt optimista, no? Una mica aquesta situació... Buscaré un cantó positiu. Buscar una pausa mental per tothom, que el món va molt ràpid, tots anem accelerats cada dia. Llavors, valorar el que realment és important, que crec que és les persones, la gent, fer el que ens agrada, descartar tot l'altre que tenim de més a més a la vida i que no ens serveix per res, i quan tornem a arrencar tots, tenir les coses molt més clares i anar més amb allò que volem fer. T'està anant bé, llavors, aquests dies per assimilar, no? Perquè venim... Fa poc, però ja fa uns quants dies, no, del concurs de Masterchef d'haver guanyat i des de llavors no has parat de fer coses. Sí, jo crec que és una pausa després de... Just ha donat que doncs, he acabat el màster a Sant Sebastià, que he estat vivint 6 mesos allà dalt. Llavors ben bé vam sortir, vam començar l'estiu, no vam parar, vam anar cap a Sant Sebastià i realment ara hi ha hagut aquesta pausa, però que a mi aquesta pausa també em va bé per saber... Vale, a partir d'ara que tenim ja tot estructurat, hem guanyat el programa, l'hem digerit, hem fet el màster, què anem a fer ara? Pues realment a mi aquests dies m'estan anant bé per orientar-me a el que vull fer. Tenim un parell de projectes bons en ment i acabar de definir, pues, segons el marc econòmic que tinguem, quan acabi tot això, veurem cap on anem. Mirant cap al futur, eh? Per quan acabi el confinament. Sí, sí, sí. Jo crec que són èpoques on...
on això que ens està passant és una desgràcia, però hi haurà gent que li sabrà veure la part positiva a bueno, doncs a treure noves eines, a reinventar-se, a funcionar d'una altra manera, i veurem que el món girarà una mica diferent. Jo crec que sí. I si més no, aquests dies, Aleix, podem aprendre, els que no en sabem, no, a cuinar algunes tècniques, gràcies, en aquest cas, doncs, a totes les publicacions que feu aquests dies a Instagram, sí. Com estàs fent tu al teu personal. Sí, sí, sí. És un plaer, o sigui, realment et dones compte perquè l'engagement que tens amb la gent és molt més fort del que podies tenir abans. Abans et podia funcionar molt bé, doncs, un divendres a la nit, un dissabte, però ara és que és de dilluns a dilluns, la gent ha de cuinar, llavors és que no hi ha altra. Des de la persona més rica del món fins a la més pobra, un menjarà gambes i l'altre menjarà sardines. No ho discuteixo, no ho sé. Però tots han de cuinar a casa. Llavors, doncs, la persona que no està acostumada s'està trobant, doncs, el que ho ha de fer, i poder dins d'aquest ho ha de fer li troba, doncs, unes ganes o una passió que abans no l'havia conegut. Doncs, escolta, et farem cas, Aleix. Intentarem buscar, no?, posar-li, com diu el programa, no?, sabor una mica a la vida, a la vida de confinament. Més que mai, ara. Més que mai. Aleix, moltíssimes gràcies. Cuida't molt, que vagi molt bé. Un plaer, moltes gràcies.